Si a l'anterior vídeo us vaig dir que l'SPD segurament no formaria part de la coalició de govern a Txèquia, em retracto. Sí, formarà part. Però no formarà part amb membres del seu partit, sinó que els tres ministeris que tindrà, que són Defensa, Transport i Agricultura, seran experts que siguin escollits pel partit, l'SPD. Així, el partit neonazi sí entraria al govern, però no violaria la norma o la condició que va posar el president de Txèquia al primer ministre, que serà Andrej Babis, i és que no acceptaria cap ministre que proposés un referèndum sobre la membresia de Txèquia a la Unió Europea ni a l'OTAN. També ho faran els motoristes que, entre moltes altres carteres, controlaran la de Medi Ambient, un partit que proposa eliminar els carrils bici, eliminar la limitació de la venda de cotxes de combustible a partir del 2035 i que suposa completament el Pacte Verd Europeu. Llavors, sembla que sí que tindrem una Hongria i una Eslovàquia 3.0, en aquest cas a la Unió Europea, els propers 4 anys. Fot moltíssima ràbia, perquè fot moltíssima ràbia justament ara, precisament, quan la Unió Europea s'estava començant a posar les piles amb eliminar el poder de veto al Consell de la Unió Europea i, evidentment, per tant, també permetre una política d'exteriors i de seguretat comuna molt més ràpida i molt més eficaç, però és el que han escollit democràticament els ciutadans de Txèquia. Així que, pues es lo que hay.